senyors i senyores diputades, jo no aniré a les paelles, vale? no aniré, i no aniré per la vostra culpa, perquè que no puc anar jo a i no puc anar jo a desplaçar-me, és un acte cultural, jo tindria que anar a les pròximes eleccions, ja ho pagareu, ja, però això no quedarà així, perquè això jo d'anar a fer és un acte cultural i acompanyar a la gent del poble.